De les dues collites de bolets, la primera de l'any, la de juny, sol ésser la menys abundosa i fins passa desapercebuda de molts. No pas del boletaire que s'ha aixecat abans de la punta d'alba. Ell agafa un cistell al braç, clava la porta i consulta l'aire del cel. És un aire una mica indecis, enterbolit una mica. El boletaire, que del seu clot de vall no pot observar la boirada que clou els cims, pensa que aquest tel és el darrer de la nit i que s'esvairà de seguida. Reflecteix encara per decidir de les vessants que haurà de seguir i ja el tenim dins les suredes de l'aspre. Camina enllestit. Son pas denota que té el costum dels revolts i dels embolics del camí. Cal que sigui el primer a girar entre les maleses, perquè els bolets que neixen a la nit a tothom fan enveja. Mentre penetra en el bosc, un lliure concert l'acompanya. La tonada de la merla vibra intensament. El reclam de la tortorella hi acorda el seu enyorer. Sembla que el seu plany expressi la dolça i amenaçadora rancúnia dels fondals. La feina del boletaire és doble i la va complint amb igual incert. Ell sap que ha d'allargar la vista per a descobrir l'oriol, que de lluny rosseja com un rovell d'ou, i que l'ha de fixar a terra, pas per pas, per a destriar el cep amagadís. Entre els bolets n'hi ha que han perdut el caparró i el tenen mig rossegat fins a la vena del coll. D'altres, per haver massa esbandit una capçana de color xocolata, la tenen plena de bonys i de clivelles. D'altres n'hi ha que s'amaguen, petitets i aclofats, dins un niu de lluselles. El boletaire, apartant unes engrunes de terra i de lluserina, els fa venir amb la punta del ganivet. Per arrecatats o esgarriats que siguin, els endevina i s'escauen sempre sota el seu pas i va de l'un a l'altre, amb una sort igual. Després de cada troballa, contempla el bolet com el caçaire la perdiu. No es cansa mai de mirar les 100 i 1000 branilles de l'oriol. Amb tot, la collita no és la que esperava. El seu desig va més enllà. Tot caminant i desvetllant, retroba els records que poblen la soledat, els consells tramesos pels vells i que s'han convertit en rondalla. La vida dels bolets és un misteri. Qui explicarà, per exemple, per què els bolets que s'han mirat una vegada ja no creixeran més? I qui no coneix el malefici del bolet encantat? És un bolet magnífic i tal que no se n'ha vist mai el perilló. Aquell qui el menja va al davant d'una desgràcia, perquè, segons diuen, és l'abric del gripau i de la salamandra. Una vegada varen baixar als hostalets un bolet d'aquesta mena i per lluent que fos, no es va atrevir ningú a fer-lo coure. El boletaire davalla del bosc. Quan passa per damunt de la torre de Can Manent, recorda que unes persones se varen permetre d'acabar tot entorn per a retrobar la cabra d'or que hi és enterrada des del temps dels senyors. I no varen trobar res. Ja i tal. I què hi havien de trobar? Entretant, la pluja comença a repicar en el fullam. Pica i repica de valent. Unes onades de vent sospiren sa i enllà. El boletaire haurà de plegar la feina just al moment que vorejava un paratge que li semblava més propici, una boletera. S'abriga i està callat sota el cobert d'un suro. I no hi fa gran estada, perquè el moll no li agrada. Ja tira dret fins a un mas isolat. Emmanlleva a tall de capa d'aigua una tela de sac als masovers. A les 7 del matí ja haurà tornat a la ferreria amb un cistellet de caps i cues que es lliguen tendrament i aviat reprendrà el treball de cada dia.